Benvingut, benvinguda a aquesta estona de pregària de la mà dels salms. Avui pregarem amb el salm 6. Posem-nos en actitud d'acollida per facilitar l'encarnació de la paraula en nosaltres, conscients que l'Esperit de Déu ens acompanya.
un salt de malalt. Mireu, sovint passa o pot passar que ens diguin que una persona coneguda, una persona que estimem, està malalta o que la malaltia ens visiti personalment. No són moments fàcils. Què fer? Com pregar en aquesta situació? El Salm 6 ens brinda una possibilitat. Per tant, aquest és un salm de lamentació individual. Un salm fet per un malalt o fet per a ser recitat per malalts. És una situació dramàtica que només qui l'ha viscut pot descriure'l. I certament que qui ha escrit aquesta pregària ha viscut l'experiència. Experiència de persona que sent com la vida li va menys i no troba l'ajuda que voldria. Li sembla que no l'entenen, que estan en contra. I li entra el mal humor, la ira i, per què no, una mica de ràbia. És la pregària angoixada de qui ja no pot més i quan es desfoga no mira prim en les seves expressions. Tant hi entra el dolor físic com les repercussions socials i familiars que la malaltia genera. I sobretot la pena interior, provinent de la sensació de sentir-se allunyat de Déu. Estarà Déu enfadat amb mi? Envoltat d'incomprensió, tancat en un món de dolor, cribellat per l'angoixa, l'orant només troba sortida desfogant-se amb Déu. La lamentació és el crit de la persona que veu com la seva vida s'escola per moments, és a dir, la salut, el projecte de vida, les ganes d'estimar i fins la pròpia dignitat. S'adona de què fa pena. Pensa en qui era, com era, i ara tot sembla que se'n vagi en orris. Recitació del Salm. No em reprenguis, Senyor, tan durament. No em corregeixis amb tant de rigor. Compadeix-te de mi, Senyor. Vaig perdent força. Guareix-me, Senyor. El meu cos es desfà. Tot jo vaig desfent-me. I tu, Senyor, què esperes? Torna, Senyor. Salva'm la vida. Allibera'm per l'amor que en tens. Entre els morts no hi ha qui et celebri. Qui pot lluar-te a la terra dels morts? Estic esgotat de tants gemecs. Tota la nit no paro de plorar. Deixo el llit amarat de llàgrimes. Els ulls se'm consumeixen de tristesa. S'afebleixen, envoltat com estic de tants contraris. Aparteu-vos de mi, gent malèfica. El Senyor escolta el meu plor. El Senyor escolta la meva súplica i acull la meva pregària. Els enemics, confosos i desfets, tornaran enrere en un instant. Fem ara immersió en aquest salm, tot meditant-lo. Comença dient, no em reprenguis, Senyor, tan durament. Pensem que en aquella època es creia que la malaltia anava vinculada al pecat. S'anomenava la teologia de la retribució. De la mateixa manera que no hi ha fum sense foc, es creia que si alguna cosa m'anava malament era perquè Déu em castigava per alguna cosa mal feta. Per això el salmista se sent com una víctima de la ira de Déu. No es rebel·la contra Déu, accepta la seva situació, però apel·lant a la misericòrdia demana un tractament menys sever, una justícia temperada, com si digués, corregeix-me com un pare, no com un mestre. Havia el llibre de Proverbis, diu, el Senyor reprèn els qui estima,
com un pare fa amb el fill preferit. Però a continuació li diu, Senyor, i tu què esperes? Sí, es demana un canvi, una invocació directa, audaç, convençut com està que Déu, veient la seva angoixa, no restarà indiferent. Quina confiança! Però l'ajuda, el suport, estan penjats en suspensió. I el salmista insisteix, entre els morts no hi ha qui et celebri, qui pot lluar-te a la terra dels morts. És que la lloança a la Bíblia sempre és expressió de vida. No lluar és com no viure. No viure la vida com un do de Déu, que cal agrair. I això és el que es fa en la lloança. Per tant, la mort és no lluar Déu. No lluar és com no viure. Pensem que la mort aquí s'entén en el sentit negatiu, no en el sentit que l'entenem nosaltres a partir de Jesús de Natzaret, com un pas a una altra vida, sinó que s'entenia la mort com a negació de la vida. Per un jueu, el Sheol era un país d'ombres, de grisor. Lluny de Déu no hi cap la lloança. El salmista pensa que no hi pot haver res més trist que anar al Sheol, sobretot si és abans d'hora, quan una persona és encara jove. Però ell no s'atura aquí. Avançant en la seva reflexió, pensa que també Déu necessita d'aquesta lloança. Déu hi perd amb la meva desaparició, perquè perdo un cantor, un adorador. Recordo que aquesta pregària està elaborada en temps en què no es creia en el més enllà. I segueix el salmista desfogant-se. Estic esgotat de tants gemecs. Tota la nit no paro de plorar. El llit deixo amarat de llàgrimes. El salmista no té esma, només té ganes de plorar. Tasca improductiva i infecunda. Els ulls es gasten i envelleixen. Se'ns presenta una situació densa, dramàtica. Ens evoca la situació d'Ezequies. En el capítol 38 del llibre d'Isaïes diu que li van diagnosticar a Ezequies que moriria dintre de poc i diu que es va girar de cara a la paret i plorava, plorava, plorava. I el profeta li va dir de part de Déu, he escoltat la teva pregària i he vist les teves llàgrimes. Doncs bé, allargaré 15 anys la teva vida. Al salmista li passa el mateix. Des d'aquesta situació de debilitat, pobresa i impotència, quan ja no li queden llàgrimes, Déu és l'únic puntal. Però de cop i volta, en el verset 9, un canvi radical. Aparteu-vos de mi, gent malèfica. El Senyor escolta el meu plor. Es produeix un canvi radical, sobtat. Déu ha escoltat aquella pregària xopa de llàgrimes i opera una salvació total. En aquesta maceració de la pregària de sofriment, la persona arriba a la convicció de que no està sola. Déu és al seu costat. Ella no se n'adonava. I aquesta certesa li canvia la manera de veure i de viure l'existència. Tot allò que li semblava hostil, ara li sembla senzillament divers. És la culminació d'aquest salt, d'aquesta pregària de sofriment. La persona interiorment canviada, que mira de cara la malaltia, la solitud, però d'una manera constructiva, no destructiva. Aquí és on ens porta o on ens ha de portar la pregària del salt. A trobar-nos, sentir-nos en mans de Déu. Ara la lamentació i la lloança s'han agermanat. Qui eren els enemics, els contraris? Quan el salmista diu aparteu-vos de mi, sembla apuntar a personatges externs. Però el sentit metafòric sovinteja en el salteri. Aquests enemics representen tot allò que l'orant
ha experimentat com a hostil, fora o dins d'ell. Per tant, la malaltia és un depredador. La culpa que l'angoixa, la ira, aquests són els enemics de què ens parla el Salm. Van arribar junts, però també se'n van junts. I no podria ser també un adversari aquesta concepció de Déu que podem tenir estreta i raquítica, un Déu a qui se li atribueix la malaltia com a conseqüència de pecat. És un esquema teològic que havia de caure, no podia mantenir-se. Recordem com Jesús, a propòsit del cec de naixement, quan els deixebles li diuen: «Senyor, aquest home és cec, qui va pecar, ell o els seus pares?» I ell diu: «Ni ell ni els seus pares». El Salm no diu que Déu guarís la malaltia física a l'orant, però sí que li va curar la malaltia moral, l'angoixa vinculada a la convicció de que Déu estava disgustat i que, per tant, no l'estimava. Ara, recuperat interiorment, amb la pau de Déu en el cor, té forces per lluitar fins i tot contra la malaltia. És una persona nova. S'ha operat un tast de resurrecció, de retorn a la vida. Ha trobat en la fe motius per seguir vivint i seguir esperant. I tot gràcies a la força d'una pregària silenciosa, profunda, fecunda, banyada en llàgrimes. Bonica la contestació de Sant Ambròs a Santa Mònica quan ella, amb els ulls plens de llàgrimes, pregava per la conversió del seu fill Agustí. Ambròs li deia: «No és possible que es perdi un fill de tantes llàgrimes». Recordem que el Salm 56, en el verset 9, diu: «Tu portes el compte de la meva vida arran. En el teu odre reculls les meves llàgrimes». Sí, Déu guarda totes les nostres llàgrimes. Això és consolador. I pensem en persones que han pregat d'aquesta manera: David, Jeremies, Job, Jesús en la creu. Tot cristià pot fer seva aquesta experiència. Tota persona malalta, sofrent, sola, són tantes les circumstàncies que poden donar-se. Quants germans i germanes nostres en la solitud, la guerra, la fam, la malaltia estan vivint el drama d'aquest salm. Així que quan jo prego amb el Salm 6, em sento cridada a unir-me a tots els sofrents. Els d'aquí, els d'Ucraïna, els de Turquia, els de Síria. No puc acostar-me a ells amb paraules que massa sovint són pobres, impotents, ineficaces. Però sí que puc unir-me a ells amb aquest salm de lamentació, invocant l'ajuda del Déu Salvador. És el millor regal que puc oferir, perquè el salm també em canviarà a mi per dins, humanitzant-me i donant-me entranyes de misericòrdia. Ara podem pregar el salm amb Jesús, perquè els evangelis ens diuen que el dolor dels altres a Jesús li feia mal, però això els guaria, els alliberava. La seva actitud feia sentir a tot malalt que Déu era prop seu. Acostem-nos ara a Jesús per aprendre a veure el que veia i sentir com ell sentia. Que ell ens doni entranyes de comprensió, d'humanitat i misericòrdia, com mostraven el seu tracte amb els malalts. I pensem en alguna persona malalta a qui estimem i sentim-nos en sintonia amb ella. Thank you.
ens acomiadem ara i espero que amb el cor amarat de pau i amb el cor abracem a totes aquelles persones, algunes amb nom propi, que poden emmirallar-se en aquest sant, fer-lo seu. Demanem-li a Déu que el sofriment de l'altre no en sigui mai aliè.